Estem a 25 de juliol, hem fet intents de cim i no hem aconseguit pujar. Fins ara ningú ha aconseguit pujar a cap cim del Karakorum, cosa molt excepcional, el qual indica lo dolenta que està sent la temporada en quant a meteorologia, però a més aquest any la via està molt difícil, està molt carregada de neu, però fins i tot l'itinerari fins al Camp Nou de la Glacera està molt complicat, és molt més llarg que habitualment, hi ha moltes esquerdes i això doncs, és una dificultat afegida a l'ascensió a Gasherbrum 2. Cal passar moltíssimes esquerdes, en general sense masses problemes, tot i que el primer dia el Bashir ens va donar un bon ensurt. Dame la manzana. A lo más. S'acostuma a sortir del camp base molt aviat, cap a les 2 de la matinada, de tal manera que quan arribes a la part alta encara no hi dona el sol. Amb la calor s'estovaria massa la glacera i les esquerdes i faria que el recorregut fos molt perillós. Però tot té el seu premi. Quan arribes finalment al Camp 1, per fi estàs a sota dels Gasherbrums, i molt concretament del Gasherbrum 1 i 2. El Camp 1, un lloc fantàstic, increïble, on passar també molt bones estones, gairebé fins a l'hora de dormir. Good. Good or no good? La pujada al Camp 2 és la part més espectacular de la muntanya. Recorre el que s'anomena la Banana, que és una aresta de 500 metres de desnivell que ens porta gairebé fins al Camp 2. És molt vertical i molt aèria. El mateix emplaçament del Camp 2 és un lloc espectacular. Un balcó privilegiat des del qual es domina tot el circ dels Gasherbrums. El Gasherbrum 1, el Gasherbrum 6, el 5 i finalment el 4 i a les nostres esquenes el Gasherbrum 2. Un lloc increïble, un lloc únic al Karakorum. Però malauradament això va ser durant l'aclimatació. Els 2 darrers intents vam tenir moltíssim mal temps, sobretot l'últim que vam intentar. ¿Qué tal? Bien, aquí. Bien, joder, por decir algo, ¿no? Joder. Lolo, que nos veamos con estas. La hostia, tío. ¿Qué cojones, Veníamos con buen tiempo. No. Y mira cómo estamos. Gafas de ventisca y un marrón que te caga. Bueno, ¿qué hago? Ja ho veieu, molt mal temps, hem muntat la tenda com hem pogut i molt mal temps, a veure què passa. Tenemos el G2 para nosotros nada más. Mira qué ventana. No dan ni una, macho. Ni una. Nos vamos a dedicar a esto, Igual ganemos unas pelas, Bé, aquesta és tota la història. Encara ens queda un altre cartutxo per intentar pujar al cim del Gasherbrum 2. Està molt difícil perquè hi ha molta neu i sobretot perquè estem sols a la muntanya. Però bé, tot i que serà molt dur i que està perillós, no deixa de ser una manera molt genuïna de pujar al Gasherbrum 2, gairebé com els primers ascensionistes sols, la qual cosa no deixa de ser un luxe avui en dia, i una sort.